Hola, jo soc Marion. I jo soc Imma. Anem al Col·legi Maria Auxiliadora del Xemesí, I anem a la classe anem a fer la recomanació d'aquest llibre. que es diu La teua àvia és una crac en les mates. Està escrit per Joan Olivares. I l'il·lustrador és Javier Lacasta Llací. I l'editorial és... Bromera! Els principals personatges són Valeri, Elvira i té 9 anys, un pare que viatja molt i una àvia molt xerradora i simpàtica. És un xiquet molt vergonyós. Elvira és una xiqueta molt espavitada. Té el cabell de color panotxa. Abans vivia a Elx, però ara sa mare ha trobat un nou treball. Balbina és l'àvia sabuda, divertida i simpàtica de Valeri. No és de casa perquè es va trencar l'os del maluc saltant per paracaigudes. Es diverteix preparant berenars i contant-los històries a Valeri I a Elvira. El que més m'ha agradat d'aquest llibre és com Valeri canvia d'opinió sobre les matemàtiques perquè li agraden a Elvira. El que més m'agrada d'aquest llibre és que l'àvia Balbina conta les històries de matemàtiques amb màgia. I hasta així ha arribat la nostra recomanació. Espero que us hagi agradat. Adeu!